Ja fa 12 anys que Lledó acull la Fira del Formatge Artesà de Catalunya i cada any congrega milers de visitants. Molts són els que repeteixen, d'altres descobreixen la fira per primera vegada. Aquest any una trentena de formatgers catalans han ofert els seus deliciosos productes als visitants. Formatges més potents, d'altres de més suaus, d'ovella, de cabra, de vaca, pastissos i també altres productes artesanals, com pa, embotits, foie o xocolata. En total, una 60 de parades. Al llarg de tota la jornada, degustacions amb un gotet de vi per regar-ho una mica i un munt d'activitats paral·leles per a petits i grans.